Mirin quina bona pinta que fan aquestes cíndries. No, no som a un mercat ni a uns premis Guinness. Som a Can Picafort, el concurs de menjadors de cíndria. Sí, sí, ja ho sabem, fan concursos de qualsevol cosa. Algú s'hi apunta? Encara hi són a temps? Preparats? Llestos? Ja! No ho sé, perquè no he vist res, només vaig a cindre i no, no he pogut veure res més. Fa 2 anys vaig guanyar, ara crec que no massa bé. N'hi havia molta de gent i tenia molta de fam. No sabem què en pensaran vostres, però què deuen fer amb les llavors? Segur que més d'un deu fer mala via. Sense mossegar ni res, cap endedins i... bé, ja veurem què passa. Ens n'hem menjades totes. Per cert, i parlant de tot un poc, sabien vostès que menjar cindria té els mateixos efectes que prendre Viagra? Els nostres valents i animats concursants n'eren conscients d'aquesta informació? Ara només m'ha faltat això, idò. Però si ho sé, no em menys. Idò, ara ja ho saben. A més de servir per fer concursos, a veure qui en menja més, la síndria és molt bona pel cor, per la circulació i per evitar frases com aquesta que diu «Et jur que no m'havia passat mai». Ah, i a més, ara són delicioses.